L'art sacre és la manera que utilitza el cristianisme per materialitzar la seva fe, i per això calen artistes que afavoreixin a la seva conservació. Així ho fa la pintora i restauradora Beatriz de Colmenares. La seva última intervenció ha estat la Capella del Sant Crist. És la més visitada de l'Església de Santa Maria de Cardedeu, i ja que s'havia de refer, per què no millorar-la? S'acompanya l'escena amb el Jesús ressuscitat, ja. Em feia il·lusió el donar un sentit més positiu, més de transcendència a l'escena, ja que ara, a més, l'Església doncs, està més amb el caire de ser una església acollidora, de ser una església positiva, alegre, no? D'amor, o sigui, no és l'església que castigava de feia anys. La restauració li va portar 3 setmanes de feina, un treball molt minuciós que intenta respectar sempre l'obra original. Si n'hi ha xilòfags, fer restauració preventiva, doncs després una neteja, tant física com química. Crec que en aquest art sacre l'artista ha de quedar una miqueta al darrere de l'obra, no? O sigui, que no és un lloc per lluir-te.